L'alcalde Xavier Trias segueix la seva gira americana. Ara és el torn de San José, al sud de la badia de San Francisco i la capital econòmica del Silicon Valley, el centre mundial de la creació i la inversió en tecnologia i informàtica. Davant l'alcalde, la multinacional Cisco, un gegant en la gestió de xarxes, ha anunciat que instal·larà a Barcelona un centre d'innovació, una inversió que ronda els 4,5 milions d'euros i que s'espera que doni feina al voltant de 1.000 persones. I per tant, amb aquestes apostes, o vas a la fila darrere o vas en primera fila. Nosaltres volem estar en primera fila i crec que la col·laboració amb Cisco ens col·loca en una primera fila i això ens és molt, molt important per a la ciutat de Barcelona. Cisco s'instal·larà aquí, a l'antiga fàbrica tèxtil de l'Alier, al Poblenou, ara pràcticament en ruïnes des d'una sèrie d'incendis que es van declarar el 2007. S'hi desenvoluparà un software que permetrà gestionar l'enllumenat públic o la mobilitat de les ciutats d'una forma intel·ligent.